Estos dos o no están en el puesto, no sé yo, però no estaven en el puesto i damunt no n'hi ha número de telèfon. Bueno, família, estem així preparant ja tot antes de començar i estem ahí Mario tallant pa, jo fent fifos de mayonesa, a esperar a l'equipo i ara quan vinga l'equipo a fer bocates a full, que a les 6:30 comença a entrar gent. Jo avui estic fent un poc un paper fundamental. Estan allà els companys fent bocadillos i ells van gastant-ho tot i mentre es va gastant jo vaig reposant-los. Després soc un poc comodín, vaig a tots els puestos, faig de tot, no pare. Estic ara fent bocates, ja m'ho obert portes i així anem apurats, entonces on faig falta vaig. Me donem l'opció de llevar-li algun ingredient per si no t'agrada. I aquests pedidos n'hi ha que estar atent perquè la persona no estigui esperant-los molt de rato. Se nota que estem ja a punt de començar el partit, està vinguent ja tot el món, que si delivery, que si a demanar el bocata. Així ja veiem que tot això són delivery, bocates per deliveries, que tenim que anar controlant-ho per continuar guardant-nos aquests bocadillos, per així dir-ho, per ara només comença el descanso, organitzar-los i aleshores, com us han dit, portar-los. Pues anem a ello. Estem ara caminant anant al sector 115 a portar uno. Anem a l'altre. Bueno, familia, ya estem així, el equipo acaban de rematar y bueno, hasta así un día de bàsquet en mi. Comenteu de qui més voleu veure o si voleu veure que comenci un dia en la barra, a la mecedora amb mi o lo que siga. Adeu, adeu.